Hola conillets, hola elefants. Doncs bé, Teresa i jo hem preparat un xicotet projecte per a treballar a casa els números, que és molt important, ¿vale? Que estan en tota la nostra vida, en la nostra quotidianitat, i ara que estem a casa, pues, podem aprofitar, no?, per agafar un metre o una regla o qualsevol cosa en la que puguem fem una mida, no?, puguem medir, i no res, ara anem a posar la justificació del projecte perquè els números estan en els rellotges, en la roba, en el telèfon, en el mòbil, a l'ordinador, la pantalla de l'ordinador. Els números estan també en coses molt xicotetes dins de casa que tindrem que trobar-les. També hi ha codis dins de la rentaora, dins del rentaplats, o sigui, ja està tot ple. Així que, no res, així vos deixe les primeres fitxes del projecte i que espere que disfruteu aquests dies a casa i que tant Teresa com jo estem allà al vostre costat, ¿vale? Un beset!